He comenzado mi ascenso por la verde ladera del lado oeste. He mirado profundamente a la montaña desde el pozo y he comprendido que debo subir y luego encontrar una forma de bajar. Esconderé los últimos vestigios de mi civilización en las paredes de piedra y profundizaré a partir de ahí. Me siento atraído por la antena y el borde del acantilado. Hay alguna clase de renacimiento esperándome allí. Molta atenció. Fixeu-vos que a la casa hi ha 3 finestres i una figura de peu. Val? Hi ha una espècie de taca negra que destaca una mica més i allò d'allà sembla ser una figura humana. Després ho mirarem, vale? Amb detall. Primer deixeu que vingui cap aquí. No sé si us recordeu de la cova, però hi havia diversos dibuixos molt similars a aquests, vale? Però en comptes de fets en pedra, en pintura. Desconec, segueixo desconeixent si això és el símbol d'una neurona o d'alguna altra cosa, però és obvi, és evident que això està fet a priori, està fet a propòsit, val? Perquè la formació de pedres, vull dir, que hi hagi pedres una sobre de l'altra. De fet, sembla que una espècie de tomba ritual, és molt curiós. Això sí que no s'explica, val? No s'explica si és una tomba, si és d'allò, tot i que hi ha molta gent que sí, que diu que això és una tomba, val? Pròpia de civilitzacions poc avançades, de rituals... Bueno, en fi, la silueta segueix allà, podríem seguir pujant, però m'interessa molt anar cap a aquesta caseta, perquè abans he trobat objectes molt interessants que espero que encara estiguin aquí. Vale. Perfecte. Aquí podem veure entre els objectes que hi ha. Llàstima perquè falta un dels objectes que he vist abans. Això d'aquí semblen pots de pastilles. Aquí veieu les pastilles, el pot i diverses xeringues mèdiques, val? És a dir, amb punxa i per administrar medicaments. Aquí abans, juntament amb això, hi havia diverses gasses tacades de sang i tisores quirúrgiques juntament amb una safata metàl·lica. És a dir, aquí hi ha medicaments, com si algú s'hagués estat tractant d'alguna cosa, semblen antibiòtics bastant forts perquè s'han d'administrar amb xeringues i a més bastant d'allò, de bastanta capacitat volumètrica. Però també veiem pastilles, és a dir, algú s'està medicant d'alguna cosa bastant sèria, possiblement d'una infecció, possiblement d'un antibiòtic. Hem escoltat abans que el narrador tenia pedres al ronyó. Les pedres al ronyó són realment molestes, és a dir, provoquen moltíssim mal, provoquen febre. És possible que el narrador sigui el que s'ha estat medicant, encara no ho sabem, però la veritat és que sorprèn que el material mèdic estigui abandonat a una casa, val? I que ni tan sols és el tema central. Bueno, veiem la silueta. El refugio se construyó originalmente a principios del año 1700. Por aquel entonces, el pastoreo se había convertido en una profesión. El primer pastor fue un hombre llamado Jacobson, proveniente de un linaje de inmigrantes escandinavos. Él no se consideraba un hombre al servicio de los habitantes del continente. Vino aquí cada verano mientras construía el refugio, con la esperanza de que algún día el ser un hombre con tierras le asegurase una esposa y un linaje. Donnelly asegura que no dio resultado. Pilló alguna enfermedad de sus descontentas cabras y murió 2 años después de terminarlo. Tampoco entonces hubo nadie que tallase líneas blancas en el acantilado por él. D'acord. És a dir, ara el narrador ens ha parlat d'un tal Jacobson que va venir aquí, fill d'immigrants escandinaus, i es va dedicar a fer de pastor. Però, com que va ser de les primeres generacions que va venir aquí, va agafar alguna malaltia, segons el Donnelly, que encara seguim sense saber qui és, i com que no hi havia ningú a la illa, com que era de les primeres generacions, simplement ningú va marcar línies en paral·lel d'allò. Bueno, cada cop s'assembla més a una silueta humana, val? Seguim acostant-nos a ella i veiem que es fica cap a dintre, però no sé si us heu fixat, era un moviment realment robòtic. Vull dir, no hi ha hagut moviment de cames, de fet no li hem ni vist les cames, semblava com si fos, és a dir, com si fos tot una peça,
I he entrat a aquesta casa. El primer cop que vaig jugar no em vaig ni adonar que aquí hi havia una figura i vaig entrar a saco a la casa i vull dir, tranquils que no veurem coses especialment màgiques, no veurem coses super chunguísimas, pero... He visto 3 cormoranes al anochecer. No han tomado tierra. Esta casa, construida de piedra, construida por un pastor muerto desde hace tiempo. Contenidos: mi cama plegable, una estufa, una mesa, sillas, mi ropa, mis libros. Las cuevas que emergen del vientre de esta isla, dejándola famélica. Mis extremidades y mi vientre, famélicos. Esta piel, estos órganos, esta vista que comienza a fallarme. Cuando se acaben las pilas de mi linterna, descenderé a las cuevas y seguiré únicamente la fosforescencia de camino a casa. Vale. El narrador acaba de parlar, bueno, la cabanya ja ho sabem, la va construir el Jacobson, que és el que és possiblement el que hem vist aquí, tot i que estigui mort, o potser és una altra persona, no sé, potser el que hem vist és un fantasma, potser el que hem vist és una persona normal i corrent, encara no ho sabem, però per la forma de caminar molt normal no és que sigui. Vale. Ens ha parlat de que té gana, de que està famèlic, de que anirà per la cova, per una cova, encara no ho sabem, seguint la fluorescència quan se li acabi les piles de la llanterna, i ens ha comentat que aquests són els seus llibres, que aquesta és la seva roba, val? Però no ha comentat res de la pintura, i aquesta és la mateixa pintura fluorescent que hem vist al far. Per tant, la persona del far possiblement és la mateixa persona que estava aquí fora, que hem vist entrar. Dit d'una altra manera, si no hi havia escales al far, si només hi havia un camí de pujada i nosaltres l'hem estat seguint tota aquesta estona, si també s'ha projectat allà, si també s'ha projectat el vaixell, potser aquesta persona es coneix molt bé la illa perquè s'ha estat molt de temps aquí, però tot sembla abandonat, la roba està aquí penjada i no hi ha indicis d'allò. Veiem els mateixos llibres que hem vist al far, veiem que no s'ha fet servir la cuina en bastant de temps, hi ha una cafetera, les llaunes estan oxidades i a veure si... Sí, efectivament, aquí a la taula veiem ecografies. Una ecografia, òbviament, és a dir, no necessàriament ha de fer referència a un naixement, no necessàriament ha de fer referència a que algú està embarassat, sinó que les ecografies es fan també per d'això, abans d'una operació mèdica, per detectar, per exemple, problemes, incidències, material, com per exemple, jo que sé, si hi ha hagut si tens pedres al ronyó, una de les maneres per detectar les pedres pot ser a través d'una ecografia, o si tens, no sé, si t'has clavat algun ferro amb una ecografia, apareix el metall, d'acord? És a dir, hem vist allà material mèdic i ara veiem ecografies. També ha parlat de 3 cormorans i aquí veiem diversos ous, però diversos ous buits i que no sembla que hagin estat cuinats, sinó que sembla que hagi nascut l'ocell en qüestió. Com us vaig dir al primer capítol, això apareix de forma aleatòria i aquí ara ja sí, per fi, gràcies al joc, podem veure el llibre que us vaig comentar dintre del far, no? La història d'Ibrean, de les illes Ibrean, que és justament la illa en la que estem. Tornem a veure aquí el fanalet, el mateix fanalet que s'ha repetit, una altra ecografia que mostra ara sí objectes dintre del subjecte que es va fer el d'allò, que no sabem si són pedres al ronyó o què són, perquè tampoc és que la imatge sigui especialment clara. Molts llibres, moltíssims, i ni rastre de la persona que s'ha ficat dintre de la casa. Potser està a l'habitació contigua, però pel que es veu l'habitació està abandonada. Veiem una maleta feta, preparada com si algú volgués marxar, un llibre amb moltíssimes notes, que potser és, no sé, narrativa. Veiem una tassa amb un diagrama químic com els que hem anat veient a les coves, als monolits i altres llocs. Més llibres, partitures. Òbviament tot el material que veiem aquí és idèntic al que veiem al far,
el qual ens fa pensar que la mateixa persona és la que ha estat vivint aquí. Sortirem ara i veurem allà, no sé si ho veieu molt bé, que hi ha com una espècie de llum dintre de la cova, vale? Com si hi hagués una espelma o alguna cosa. I abans d'aquí ha sortit una altra gavina, com va passar el far, val? I ha anat cap a baix. És la mateixa metàfora, val? Fa referència al mateix. I ara, sisplau, moltíssima atenció a la llum de dintre de la cova. Claríssimament una figura, no sabem si... És a dir, la mateixa figura que abans estava aquí, ara ens estava observant amb una espelma dintre d'aquesta cova. D'acord? Però abans, sisplau, abans d'anar cap baix i d'allò, deixem acabar d'inspeccionar la casa, era només per no perdre l'escript com ens ha passat a baix a la platja. Aquí abans, vale, sí, efectivament, veiem això, aquest dibuix és el mateix que vam veure a la cova de l'ermitany, d'acord? L'ermitany, la persona de la cova també era la mateixa persona del far i és la mateixa persona d'aquí perquè hi ha el mateix dibuix. I és la mateixa persona que acabem de veure, primer mirant-se des d'aquí i després mirant-se des d'aquesta cova amb una espelma. Desconeixem qui és, però òbviament per viatjar tan ràpid entre un lloc i l'altre ha de ser per força un habitant de la illa que es coneix bastant bé aquests paratges. Aniré cap aquí dintre perquè abans he vist, i pel que veig també ara està, potser és un element que no és aleatori. Hi ha aquesta pila de cendres i veiem aquest paper que no s'ha acabat de cremar, val? I fica The London Clinic. Hi ha diversos noms, diverses dades, i hi ha una data també que no es llegeix massa bé, no sé si fica 85, 95 o 93, val? Però és la data, sembla la data d'algú que va ingressar aquí. A mi em sembla que fica 95, val? Hem vist material mèdic més cap avall, a l'altra caseta, amb pastilles, amb diferents coses. Allà dintre hem vist ecografies. Ara veiem aquí el paper de la clínica de Londres i un altre diagrama, en aquest cas elèctric, amb el mateix símbol que semblen, i insisteixo, semblen díodes. Res més dintre d'aquesta casa, val? És a dir, molta presència en aquest capítol del material mèdic, dels cotxes. El narrador ens ha parlat del Paul, ens ha parlat d'un retrovisor, val? De que el Paul tenia molt en compte el retrovisor i tal. A partir d'aquí ja ens hauria de començar a suggerir que va passar alguna cosa amb els cotxes. Segurament va haver-hi un impacte. No sabem si nosaltres som els metges, si nosaltres som el pacient, si nosaltres som algú que passava, però sense cap mena de dubte existeix moltes possibilitats de que la història tingui alguna a veure amb un accident de cotxe. Sobretot perquè hem vist les pinces, com ja he comentat abans, que els cossos de seguretat com els bombers fan servir per extreure víctimes que estan atrapades dintre d'un cotxe. Se'ns ha parlat també de pedres al ronyó, de diversos elements molt viscerals. Vull dir, aquest capítol és molt rellevant justament per això, perquè ja ens comença a donar les bases de... Donó su cuerpo a la escuela médica y fue toscamente abierto por un grupo de estudiantes 21 días después de su muerte. El informe está incluido en mi edición de su libro. La sífilis había atravesado sus entrañas como un conductor borracho, mezclando sus órganos como huevos en un plato. Pero todavía quedaba definición suficiente como para llevar a cabo un examen superficial y, como sospechaba, encontraron claras evidencias de piedras en el riñón. Es muy probable que pasase los últimos años de su vida sufriendo un considerable dolor. Puede que este sea el origen de su hábito de láudano. Aunque su consumo le convierte en un testigo poco fiable, me encuentro cada vez más atraído hacia su órbita. Como os deia... Encontraron a Jacobson a principios de la primavera. A pesar de llevar muerto casi 7 meses, su cuerpo se había congelado hasta la médula y ni siquiera había empezado a descomponerse. Sus uñas estaban mordidas y en carne viva. Encontraron bajo ellas el moho fosforescente que crece en las cuevas. Lo que quiera que estuviese haciendo bajo la isla cuando sus fuerzas comenzaron a fallarle, se ha perdido. Ascendió a duras penas por el acantilado de nuevo. Puede que en un delirio, puede que en un intento por alcanzar el calor del refugio, antes de convertirse en una piedra y expirar. D'acord.
Acabem d'escoltar 2 àudios consecutius, val? El primer de tots ens parlava de que el cos va ser un cos dels personatges que s'han anat narrant, va ser donat a la ciència i es van trobar pedres al ronyó, però les pedres al ronyó les tenia el narrador. També ens ha parlat de que va morir de sífilis. La sífilis es transmet sobretot quan et punxes amb algun material, com per exemple ferro oxidat o algun tipus de plàstic que tingui la bactèria, val? I ens va parlar de que es va enviar el cos als estudiants de medicina perquè poguessin fer proves, vale? Tests mèdics i coses per l'estil. També ara se'ns acaba de parlar de que el Jacobson és mort, val? És a dir, va aparèixer congelat amb les ungles a carn viva, és a dir, com si estigués molt nerviós en moments abans de morir, i que va intentar arribar fins al refugi que acabem de veure després d'haver estat a les coves fent coses en pintura fluorescent. És a dir, Jacobson és qui ha estat fent els dibuixos a les coves i als llocs on hem anat en pintura fluorescent, i va dir que havia estat per aquí l'acantilat, val? Com si, no sé, intentant arribar fins a dalt del refugi. Per tant, ja tenim l'autor de les pintades les ha fet Jacobson, i el narrador és un narrador omniscient, perquè ens acaba de dir que, és a dir, o bé el narrador és mort i nosaltres estem llegint el que ha deixat, cosa que és bastant estrany perquè està narrant un cop ell ja ha mort, és a dir, un cop ja va donar el seu cos a la ciència, o bé el narrador aquest està fent referència a un altre personatge o a diversos personatges simultàniament, val? I aquí és on la història comença a complicar-se. Però de moment tingueu present això, Jacobson és qui ha estat fent les pintades, i també sabem que, com que moltes d'aquestes pintades són de dispositius elèctrics i de dispositius químics, i després es va convertir en roca, Jacobson és, possiblement, és a dir, la roca, el monòlit que vam veure al primer capítol, el més gran de tots, que tenia un diagrama químic pintat i un llibre de química al terra, segurament aquella pedra, val? Simbòlicament, òbviament, és Jacobson, val? Un cop petrificat, un cop congelat, que és el que ens ha comentat ara el narrador. Òbviament, tot és a nivell simbòlic, val? I aquesta cala d'aquí, que a primera vista no sembla que hi hagi res, si avancem i ens donem la volta, bueno, abans aquí, quan he vingut, aquí hi havia un con de tràfic, val? Ara no s'ha generat, ja us he dit que és aleatori, però el que sí que sempre es genera és això d'aquí, un triangle d'emergència d'un cotxe. Altre cop remetem a la idea de que hi ha hagut un accident de cotxe, de que ha passat alguna cosa amb els cotxes. Seguim desconeixent moltes de les identitats dels protagonistes, no sabem què pinten en tot això, però sabem que un tal Paul es sentia culpable, sabem que el Jacobson estava en aquesta illa i va morir, es va convertir en pedra, bueno, perquè estava congelat i tal, va intentar arribar al refugi i ha fet pintades sobre química i diagrames elèctrics per tota la illa amb aquella pintura. I és possible que Jacobson sigui o bé el protagonista, o bé el protagonista hagi trobat en algun moment a Jacobson. Veiem ara aquí, vull dir, després de la zona de pedres, veiem que hi ha un vaixell, l'esquelet d'un vaixell que porta moltíssim més temps que tota la resta de vaixells, perquè per començar l'estructura no és de metall, sinó que és de fusta. Jacobson va arribar, segons la història, al 1700, així que possiblement aquest és el vaixell de Jacobson. Si us fixeu, el vaixell de vela amb el màstil aquí. I ara, en comptes d'anar cap a aquesta cova tan suggerent, aniré cap aquí a la dreta, vale? Cap a la bifurcació aquesta, agafaré el camí de la dreta. És un camí tancat, no hi ha absolutament res al final. Bueno. Descendiendo hacia las cuevas, resbalé, caí y me lesioné la pierna. Creo que el fémur está roto. Sin duda, está infectado. La piel se ha vuelto de un color rosa pálido y brillante, y el dolor se estrella en oleadas, como mareas de invierno contra mi costa, ahogando el dolor de mis piedras. Intenté regresar a duras penas al refugio para descansar, pero está claro que solo hay una forma de que esto acabe. Los suministros médicos que saqué del pesquero han encontrado de repente su propósito. Me mantendrán lúcido durante mi ascenso final.
d'acord? És a dir, el narrador diu que mentre estava aquí al precipici va caure, val? Es va fer mal a la cama, se la va trinxar, i ara ens diu, ens comenta, bueno, que té la cama molt malament. Ara veiem roba, ens diu que va intentar arribar fins al refugi i que ell és qui va fer servir els subministres mèdics que hem vist a les cases d'abans. Veiem moltíssimes notes tacades, sembla com una espècie de diari, roba més contemporània que la que hem vist al refugi, per tant això ja no és de Jacobson, per tant segurament el narrador no és Jacobson com havia considerat abans. Diversos llibres que són diferents, vale? Tots els llibres d'aquí són de la història d'Ibrean, que és la illa a la que estem, d'acord? Aquí veiem un detall, val? La illa amb la seva història i tal, més roba i una maleta com la que hi ha al refugi, d'acord? És a dir, estava intentant arribar fins a algun lloc, va caure i es va trinxar la cama i va haver de tornar al refugi. Hem vist també que al refugi hi havia una altra maleta preparada, desconeixem si era també del narrador, la veritat no sabem, no tenim més informació sobre això, i seguim sense saber quina és la figura del personatge gris que hem vist abans. Molts interrogants, molts dubtes en aquest segon capítol, però sobretot hem d'extreure la conclusió de que va passar alguna cosa amb un cotxe i que segurament veurem un accident de cotxe. Tenim molt present els personatges de Jacobson, Paul, que encara no sabem qui és el narrador, és una altra cosa que hem de tenir en consideració. No s'ha parlat més de Donnelly, però en el primer capítol sí que se'n va parlar. S'ha parlat d'un tal Lot, que per mi jo considero que és un personatge secundari. I ara molta atenció, hem vist que la figura gris anava amb una espelma com aquesta d'aquí, i ara ens trobem amb això, val? Una cova natural amb un forat enorme, i això d'aquí és el final del capítol 2, d'acord? Òbviament, no sé si us heu fixat, des que hem començat, tots els finals de capítol són anant cap a baix, d'acord? És a dir, guanyant profunditat, i aquest ja, vull dir, és llançant tan bomba. Ho deixarem aquí, el tercer capítol més. Moltes gràcies per seguir aquesta sèrie i espero que estigueu gaudint.